Bon dia, nosaltres som el grup 6, que està format per Laura Andreu, Laura Pallarès i jo, Laura Panicello, i us explicarem les altres funcions que fa el Parlament, que són tres, que són la funció de creació, control i impuls, la funció electiva i la funció integrativa i solidària. I ara seguirà el control. La funció de creació, control i impuls la podem dividir en dos parts, la que fa el Parlament i la que fa el president. El Parlament, quan el queda elegit un president, ha d'aprovar i suspendre el seu procés i el que fa, però a més la de controlar el que fa el president es proposa una sèrie de canvis i s'ha d'incluir una proposta per a la nova presidència. Això ho han de proposar almenys un 10% dels diputats de la cambra i s'ha d'aprovar per la majoria. Si s'aprova, es canvia de president. També ho podem fer a partir de les qüestions de confiança. Si el president veu que no té prou poder executiu en una qüestió, demana ajuda als membres de la cambra, però si no s'ha aprovat per la majoria dels diputats, es canvia de president també. El president, a més de tot això que ha de fer, també pot dissoldre el Parlament. Això ho fa a partir dels debats generals, on es jutja tota l'actuació del govern i, a més, uns punts generals. Les interpel·lacions serveixen per donar l'opinió sobre un tema del govern, un tema concret, i li donen instruccions sobre com ho ha de fer a partir d'aquell moment. Això es fa un cop a l'any. Les sessions de preguntes estan reservades una hora per a fer-les, cada sessió que es fa al Parlament i serveixen per demanar informació al govern. Les sessions informatives és on el govern està obligat a donar la informació sobre un departament a les comissions. I aquí tenim un esquema que està ja a la pàgina oficial i és un resum d'això. Ara jo us explicaré en què consisteix la funció electiva. El Parlament nomina dues coses, les persones del síndic de greuges i també els membres del Parlament. Després també elegeix tres coses, la mesa del Parlament i comissions, el president de la Generalitat, com hem vist abans al debat d'investidura, i els senadors de la Generalitat. I ara aquí podem veure els quatre presidents que hi ha hagut durant la democràcia a la Generalitat de Catalunya del 1980 a ara, que el primer va ser Jordi Pujol del 1980 al 2003, que podem veure la foto, després Pasqual Maragall del 2003 al 2006, José Montilla Aguilera del 2006 al 2010 i Artur Mas i Gavarró del 2010 fins ara. El Parlament també s'ocupa de l'elecció dels membres de les institucions, del Consell Consultiu, de la Sindicatura de Comptes i del Síndic de Greuges. I també ha de reflectir el pluralisme social i polític a través del Consell d'Administració, Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, del Consell Audiovisual de Catalunya, dels Consells Socials de les Universitats i d'altres. Ara seguirà. Bé, ara ja us explicaré la funció electiva i solidària, que és que el Parlament també participa en altres activitats de l'Estat. Com ara, per exemple, elegeix els senadors que l'han de representar, pot modificar les seves lleis i abans s'ha de sol·licitar al Tribunal Constitucional si es pot modificar la llei. I també pot dictar lleis per desplegar el marc espanyol. Bé, aquí tenim un esquema on explica totes les altres parts de la funció integrativa i solidària. Bé, esperem que us hagi agradat aquesta presentació i si teniu algun dubte. No.